En Jordi Saban s'està transformant en el pallasso Sabani i avui té una missió important. És l'encarregat d'inaugurar la Festa Major de les Corts. Ho fa estrenant un nou espectacle. Es diu Sol i fa plou. En aquest cas utilitzo la màgia, torno als orígens, i utilitzo la màgia i vaig acompanyat d'un colom que es diu Jordi i una porca vietnamita que es diu Greta. M'agraden els pallassos perquè són divertits. Sí. A mi m'agraden els pallassos perquè són divertits. Perquè fan molta gràcia. Perquè els pallassos fan tonteria i ens fan riure. Farem uns numerets de màgia que tenim preparats, eh? Que sí, Eloi? Sí, diu que sí, eh? Aquest espectacle s'inclou dins del Circ Corts, un festival de circ al carrer i un dels plats forts de la Festa Major. És el 15è edició i ha agafat molta força amb aquests pocs anys. Vull dir, aquest any volem que sigui la bomba. A veure, té molt d'èxit, la gent, al fer-ho als espais públics, la gent s'hi aboca i els nens... A veure com ho fas, això. No s'ha sentit, això, eh? Més fort, Eloi! Que se senti ben fort! El pallasso Sabani no marxarà gaire lluny i diumenge, l'últim dia de la Festa Major, tornarà a l'escenari. Mentre tothom qui ho vulgui podrà gaudir de més d'una dotzena d'espectacles plens de circ, màgia i, sobretot, somriures.